Quan Aragonès és president de la Generalitat i de sobte la presidència de la Generalitat salta 20 anys, no? Mhm. Torra del 62, Aragonès del 82, i la gent de la generació X, que és just al mig, Sí. diu, un moment, i nosaltres, i he vist per Twitter i coneguts així algunes crisis importants, no? I sobretot quan resulta que aquest Aragonès millennial es dedica a fitxar pels departaments i assessoria d'això, gent que en té menys de 30 per portar les qüestions de comunicació, doncs llavors es crea un terrabastall enorme, perquè diuen, escolta, i no ens tocava a nosaltres? Ho veiem a les primàries dels Estats Units, no? Qui queda al final? Doncs queden 3 persones de més de 70 anys, no? Les primàries demòcrates, Biden, que al final s'enfronta a Trump, un altre boomer, no? Gent nascuda als anys 40, disputant-se la presidència dels Estats Units l'any 2020. Bernie Sanders, que encara és més gran que Biden, Elizabeth Warren, i llavors, completant els tres, hi ha un quart, que és el que guanya les primeres primàries, que és un millennial, no? L'alcalde Pete Buttigieg. I dius, Buttigieg, sí. i els dels 70, aquí on són? Doncs no hi són. Bé, com diu el seu autor, Josep Sala i Cullell, sembla que ens hem saltat una generació. Endevineu quin és la X, la Nirvana, Pearl Jam, Reality Bites i companyia. Qui sigui d'aquesta generació ja m'entendrà. I bé, una entrevista molt interessant sobre diverses generacions, en la qual la més criticada seria la generació boomer, o TAP, com diu ell, i bé, això va sortir a partir d'un post d'un blog que tenia l'autor criticant aquesta generació boomer, i es va transformar, doncs, finalment en un llibre, va sortir l'any passat, i més que una crítica s'ha convertit en una crònica generacional. Bona tarda, Josep, i benvingut al racó de pensar. Bé, aquesta entrevista és una entrevista que trobo que és molt interessant pel fet de que ve del llibre Generació TAP, que és un tema molt candent, durant els últims anys doncs, se n'ha parlat i se n'està parlant molt, i també arrel de, crec que un article que vas escriure tu en el teu blog, va començar tot una mica per aquí, no? Bueno, per anar per ordre, sisplau. Primer si pots presentar i després ja anem desgranant els temes. Molt bé, em dic Josep Sala i Cullell, soc de Girona, del barri de Sant Narcís, de família empordanesa. Vaig estudiar primer Ciències Ambientals a la Universitat de Girona, vaig estar uns anys treballant d'això després, i el 2006 vaig voler marxar un any a l'estranger i coses de la vida vaig venir a parar a Trondheim, Noruega, i aquell any van convertir en 15 i encara hi soc. Ara soc professor d'institut i des de llavors he fet altres coses i vaig estudiar geografia aquí, he fet coses a la UOC i una mica amunt i avall. Llavors, per centrar-nos una mica en el que és el llibre com parlaven, no? De Generació TAP, que va sortir, si malament no recordo, l'any passat, el 2020? Exacte, a l'octubre. D'acord. Això ve d'un article teu, com deien, d'un blog que tens tu, que no sé si encara està en actiu. Llavors, explica'ns una mica com va sortir tot aquest tema, d'aquesta idea de fer el llibre, de què tenies al cap quan vas escriure aquest primer post. Doncs l'any 2013, quan era l'època dels blogs, abans que Twitter i tot això s'engés, doncs vaig fer aquest article, La generació T ens ha arruïnat. Va ser per moltes idees que se'n van anar acumulant,
des d'un canvi de govern que hi va haver aquell any a Noruega, amb un ministre d'Ensenyament que tenia la meva edat, que era del 78, i per tant llavors tenia 35 anys. Altres coses que passaven a Itàlia, perquè aquí tinc molts amics italians. Una xerrada que aquell estiu vaig anar a Girona i me'n recordo que una xerrada amb el filòsof Josep Maria Terricabres va explicar el cas de l'alcalde Nadal, que va ser alcalde amb 31 anys, i va dir, no sé si ara la gent ho acceptaria, això. I també llegint articles en anglès sobre el tema generacional, que ja se'n parla molt, doncs vaig fer aquest article, parlava d'això, d'aquesta generació T, o generació TAP, o transició, que va arribar al poder als anys 80 i que en aquell moment, l'any 2013, encara eren tots allà. L'article va tenir molt d'èxit, es va fer en castellà també, i això de generació T o generació TAP el va començar a fer servir molta gent. I llavors fa uns anys en Miguel Adam, que llavors era editor Ara Llibres, em va proposar fer-ne un llibre, li vaig dir que sí, va ser un procés d'un parell d'anys i al final em va sortir doncs, Generació TAP, que va sortir doncs, moment més dur de la pandèmia l'octubre de l'any passat. I llavors tu quan et demanen, fan aquest encàrrec d'alguna manera d'escriure aquest llibre, l'objectiu del llibre el tenies clar des del primer moment? O sigui, realment què volies explicar clarament? La idea és molt clara, no? Però realment escrivint aquest llibre i publicant-lo, quin era l'objectiu? Quin és? Vaja. L'objectiu no ha sigut, encara que a vegades hagi mal atès, fer un llibre contra la generació TAP. L'article original sí que ho era un article contra la generació TAP. Però quan fas el llibre veus que el que havia de fer era fer un retrat generacional. Començar per la meva generació, o la nostra generació, la generació X, els nascuts als anys, des de meitats dels 60 i els anys 70, i llavors mirar cap amunt, cap als TAPs, i mirar que també és la generació dels meus pares. Per tant, no és una cosa estranya que vagi en contra, sinó que és gent molt propera. I llavors, quan començo a treballar el llibre, sobretot fixar-me amb els milenistes, els millennials, que són els que venen després, primers anys 80, o sigui 80, 81, fins meitats dels anys 90. Passa que quan estem fent el llibre i l'estem revisant, passen les protestes d'Urquinaona i llavors allà es veu molt clar que hi ha una nova generació d'uns nanos que tenen 16, 18 anys i també fan coses diferents que fan els milenistes i per això el llibre també els abraça d'aquesta generació nova. Per tant, és un retrat generacional, on surten més ben parats, altres menys. Retratar la societat des del prisma generacional, que és una cosa que s'ha fet a altres països abastament des de fer dècades, però a casa nostra, a Catalunya i a Espanya tampoc, l'ha fet ningú. Llavors, fer aquest retrat generacional i veure què en surt. Llavors, parlant d'aquest retrat generacional, el que he acabat, potser estic equivocat, però el que vaig pensant jo amb la idea, una de les idees del llibre és que tracta també el que és la consciència de generació com una, no sé si substitució, sona massa fort, de consciència, la típica consciència de classe treballadora, es trasllada com una consciència de generació, veient com una generació anterior que conserva des de molts anys, des de fa molts anys, el poder en les institucions, que ha pogut prosperar la vida i la té resolta, doncs queden allà i impedeix que el progrés o la prosperitat de les següents generacions. Llavors, se'm va encendre la llumeta dient és la nova consciència de classe, la consciència de generació, almenys per a la generació X. És una consciència més o és una identitat més? Sí que és cert que portem dècades que la consciència de classe va molt de baixa, per molts motius,
uns provocats per la dreta i uns provocats per l'esquerra, però no crec que sigui la consciència generacional la que l'hagi substituït on hagi provocat que l'altre vagi de baixa. Senzillament, aquí pel camí ha aparegut aquesta nova. Ho parlo en el llibre, de generacions se'n comença a parlar després de la Primera Guerra Mundial, perquè hi ha hagut una matança tan extraordinària que es veu molt la diferència entre els que han viscut el conflicte i els que no. O sigui, perquè són més joves i són més grans. No? Llavors és quan surten Ortega y Gasset i Mannheim, etc parlar de generacions. I tot això explota a partir dels anys 60-70, les contracultures. Tens una generació enorme, que són els que anomenem boomers, a tot el món, menys a Catalunya i a Espanya, que són els nascuts després de la Segona Guerra Mundial, que porten una sèrie de canvis socials, una sèrie de revolucions, i porten una cosa que fins llavors no havia existit, que és donar valor a la joventut. No? O sigui, tot allò vell no val, només val allò jove. Que són els mateixos que llavors arriben a grans i van al tot al contrari. Només el que pensen ells és vàlid i el que opinen els joves doncs no té cap mena de valor. Perquè d'alguna manera tu creus que va lligat també aquesta esperança de vida que es va allargant al llarg dels anys, no? Afortunadament doncs, que cada vegada doncs, vivim més anys i llavors es produeix aquest fenomen que dius tu, al final o està a l'oposició a la política també, no? I està a la contra de tot, o dona total produeix idees noves que es volen aplicar però no les aconsegueix, i quan arriben al poder, no? En qualsevol estament, doncs queda la cosa una mica aparcada. Tinc la sensació aquesta de que realment doncs, la barreja entre la generació boomer, doncs, que ara parlem dels tipus de generacions, perquè així els oients puguin tenir clar cada una a quina pertany, però d'alguna manera sembla com la barreja entre que s'allarga l'esperança de vida i bueno, el que a mi em sembla que moltes vegades passa, que de prosperitat o d'acomodament del seu tipus de vida se n'oblida, costa molt de seguir aportant noves idees, no? El que comentava això, que la reflexió que un també li acaba vinguent és això, aquesta barreja comparat amb altres èpoques, no? Cada vegada la gent viu més i el que dius tu, que quan arriba la gent al poder, doncs, ostres, ara ja estic aquí al poder, ho tinc tot molt còmode i, bueno, les noves idees, doncs, ja serà per o altre, però aquí jo ja estic ben acomodat, ja tinc la vida feta. Aquesta barreja... No hi estic gaire d'acord. No? Primer perquè la generació aquesta... Sí, primer perquè aquesta generació no és la primera que augmenta molt l'esperança de vida. Això ja ho hem vist a la generació dels nostres avis. I la generació dels nostres avis no va tenir un paper tan potent com aquesta. És a dir, hi ha tres factors. Un és un factor demogràfic, que són molts, a Occident, són la generació més nombrosa. Encara als Estats Units, per exemple, encara que són grans i ja s'haurien d'estar morint, són més que la generació nostra, la generació X, per exemple. I no, és una qüestió cultural, és una qüestió d'oportunitats històriques, és a dir, es troben en un moment d'un creixement econòmic continuat durant dècades. En el cas d'Espanya es troben en una posició que molta gent se n'ha d'anar cap a casa o que fa una segona línia. Arriben els fons europeus, s'obren oportunitats econòmiques, nous mitjans de comunicació, noves universitats, etc. És una qüestió d'oportunitat històrica. En el llibre ho lligo amb la gent que fa la Revolució Francesa, és a dir, el primer que fa un pamflet criticant la gerontocràcia és un senyor d'origen suís, però que és allà a França, i que es troba al 1820, 1820 i alguna cosa, que els que van fer la Revolució Francesa encara van anar a França i diu, però tota aquesta gent com és que fa aquí 30 anys que només han de ser que van en ells? No és, per tant, una qüestió d'esperança de vida, és una qüestió d'oportunitats històriques. I això fa que, en parlo al llibre, i sí, d'acord, hi ha unes
unes generacions més actives, que són capaces d'agafar el poder i transformar la història, etc., i unes generacions més passives, que queden a l'ombra, que és la generació, que és el cas de la generació anterior, que ja n'hi diuen la generació silenciosa, i crec que la generació X, la nostra. Sí, amb això tinc aquesta sensació, llegint el llibre també, que m'identificava bastant, no jo, sinó la generació X, la meva també. I ja en parlarem perquè el canvi de govern de la Generalitat ha provocat, em sembla, daltabaix a la generació X catalana, molt important, però ja en parlarem després, si vols. Sí, sí, sí. Doncs mira, per no perdre el fil, parlem dels tipus de generacions. Doncs el que comentàvem, els boomers, això es diu a fora Catalunya i Espanya, sembla ser, però que ho hem adaptat també aquí. Els mil·lenistes o millennials, no? Serien? I els centennials? Sí, o I, Z. i la Z, Sí. i bueno, sí, també per situar-nos en l'inici, també la silenciosa. Sí, la generació silenciosa en parla molt poc perquè és la generació de Pujol i Maragall, per exemple. Per tant, és la generació de la postguerra, no els que van fer la guerra, sinó els de la postguerra. Aquests ja estan molt retirats. Per tant, no en parlo. Parlo de les 4 generacions actives, diguéssim, que són... Clar, a tot Occident, la generació de meitats dels 40, meitats dels 60, diuen boomers, perquè és la generació del baby boom després de la Segona Guerra Mundial. Com que aquesta generació, com que el baby boom a casa nostra no hi és, perquè hi va haver la Guerra Civil i l'autarquia i una davallada econòmica i demogràfica molt important, per això he creat aquesta etiqueta generació T o generació TAP. Doncs això, nascuts... Jo faig el tall 43-63, que 43 es comença a recuperar la demografia després de la Guerra Civil, i 63-64 comença el baby boom de la generació següent, que és el baby boom de la generació X, que són 64-81, que és més o menys 100.000 naixements l'any a Catalunya, cosa que no s'ha tornat a repetir. Llavors, la generació TAP són els que agafen el poder als anys 80, molt joves, amb 30 anys, són alcaldes i són catedràtics, o amb 20 i molts fins i tot, i dirigeixen diaris i tenen programes a la ràdio, i es poden comprar un pis amb molt pocs anys i un sou, i es porten anys de prosperitat des del temps del desenvolupisme i continuen trobant molts anys de prosperitat fins al 2008. I de fet, quan ve la crisi s'ho troben ja amb la casa pagada i unes condicions laborals molt estables. La generació X, nascuts a meitats dels anys 60 fins al 81, més o menys, que a casa nostra és la generació del baby boom, resultat del desenvolupisme, però que a Occident, en canvi, és una generació demogràficament menys potent. Els de la X creixem a l'ombra dels anteriors, amb uns lideratges als anys 80 i els 90 que ens semblen eterns, fent sempre el que ens diuen, ens creiem aquesta idea doncs, que hem d'estudiar, anar a la universitat i llavors trobar feina fixa i casar-nos i així repetir el model dels pares. I tot això que, bé, potser hi ha un element de rebel·lia, però sobretot el que ens caracteritza a tot el món és la ironia. Diuen que ens ho sabem mirar tot amb distanciament irònic, el que passa que la ironia tampoc serveix per res. Som una generació que anem a la universitat a estudiar, que no protestem gaire, els que protestaven quan estudiàvem eren 4 gats, que no tenim cap lluita destacable i que passarem a la història sense gaire pena ni glòria. Llavors, mil·lenistes o millennials, nascuts als 80, primers 90, fills també dels boomers, també creixen amb aquesta idea que tot anirà millor i que s'ha de progressar, etc. Però quan han d'entrar al mercat laboral a la universitat, patapam, els hi toca la crisi del 2008. I això els hi desmunta completament les expectatives vitals, que encara nosaltres, els de la X, en molts casos hem pogut seguir.
Són la generació de les pràctiques no remunerades contínues, de fer no sé quants màsters, d'anar-se'n a l'estranger a provar sort, i d'unes expectatives que sovint no es compleixen. Molt difícil accedir a l'habitatge, i ara aquesta generació es comença a acostar als 40 anys i de sobte es troba que li havien dit bé, potser ara quan a la vintena tot això encara no, però ja arribarà. I en molts casos aquesta seguretat econòmica, aquest deixar la precarietat, doncs no arriba. I per últim, la generació Z, que ara comencen a ser majors d'edat, nascuts des de meitats dels 90, doncs que aquests ja no es creuen res perquè la seva realitat ha sigut sempre posterior a la crisi de 2008. Per tant, saben que els espera un futur força lamentable, més el canvi climàtic, amb crisis a tot el món, i que el més sensat que poden fer doncs, és anar a cremar contenidors a Urquinaona. Això, tornant com a nivell global, totes aquestes generacions, això, evidentment, queda enfocat en el món occidental. Ho dic perquè, clar, aquí hi ha un factor també que evidentment que seria massa gran de poder-ho, ens quedaria molt gran, entenc jo, però si ho mires a nivell global, clar, és un contrast amb d'altres zones del món en què doncs, s'ha prosperat molt i ha sortit molta gent de la pobresa també, de quan fa, no sé, 40-50 anys enrere doncs, hi havia molta pobresa, no? D'allò de gent que viu amb $1 diari, que es compta sempre, doncs que s'ha reduït bastant. En el sentit que clar, també jo penso una mica en el sentit de que la classe mitjana occidental ha tingut sobretot l'època aquesta de boomer i això, ha tingut com una manera de viure molt plaent, però en canvi la resta del món doncs, estava molt fotuda. I a mesura que han passat els anys, no dic que, clar, evidentment hi ha molta pobresa a la resta del món i el que sigui, molta desigualtat, però sí que hi ha hagut molta prosperitat en molts països. Llavors és una reflexió que em faig, també. Aquesta reflexió del món de la classe. Sí, digues. El primer capítol del llibre ho dic clar, jo parlo d'Occident. Sí, està clar, parlo de està Catalunya, clar. parlo d'Espanya i parlo d'Occident. Per tant, és cert, però no, el que no he volgut fer en cap cas és escriure de coses que no sé. Tot i això, les dinàmiques mundials les veurem aviat. Vull dir, si agafes les dades, per exemple, de natalitat, a pràcticament tot el món, amb l'excepció d'algun país africà i d'algun país en conflicte tipus Afganistan, la resta del món està anant, per exemple, a natalitats de 2 punt poc. O sigui que aquestes dinàmiques que hem viscut nosaltres també les reproduiran a tot arreu. Sí, és com que el que arriba aquí, després al cap d'un temps, es reprodueix a la resta. Concretament, per parlar de lo que és el debat que hi ha una mica entre el que és generació T boomers i generació X o milenistes, te volia comentar un tuit que havia fet l'Elvira Lindo al País, que parlava, doncs, l'article, no era un tuit, era un article que feia i després ell hi feia un tuit a sobre, que es deia que estafa, i m'agradaria saber la teva opinió. En el sentit que ella, li ha agafat el paràgraf principal que diu, doncs, participé de ese optimismo insensato que nos llevó a deducir que nuestros hijos tendrían un futuro a la altura de la infancia que les estábamos haciendo disfrutar. Y después el tuit d'ella sobre aquest seu article era: no solamente les debemos empleo y sueldo dignos, debemos de una vez por todas permitirles que tomen las riendas. No vaya a ser que aquellos jóvenes impulsores de la democracia sean a su vez los que se afanen en perpetuarse en el poder. Immediatament, abans que diguis la teva opinió, un tuit d'en Joan Tubau responent o comentant aquest tuit de l'Elvira Lindo, ya como crítica, dient: no comparto el mensaje que los boomers tengan una deuda con los millennials. Si alguien está aquí en deuda, somos los millennials, que hemos nacido y disfrutado de un país moderno que otros han construido. I aquí hi ha la polèmica servida i t'ho deixo tu perquè puguis comentar-ho.
Joan Tubau, que és professor de la Pompeu Fabra, no? Sí, economista, professor de Pompeu, sí. Exacte. És que quan abans m'has citat el tuit he anat a mirar Joan Tubau, que és professor associat. Clar, jo entenc que Joan Tubau Disculpa, li Josep, pugui interessar és política... més que Joan Sí. Tubau, vull dir, és un comentari que m'ha semblat pertinent per contrastar, No, diguéssim, però una opinió deixa'm... diferent, saps? Digues. Sí, no, deixa'm explicar. O sigui, Joan Tubau segurament li interessa opinar així políticament, perquè tot això, però el senyor Joan Tubau, a la seva edat, si hagués nascut a la generació anterior, no seria professor associat, tindria plaça fixa. Perquè en aquella època van tenir plaça fixa i llavors potser seria PNN, però llavors els hi van donar tots plaça fixa a primers 80, no? Quan el PSOE va arribar al poder. A veure, el que digui el Viralindo, que és de la tropa d'intel·lectuals del país, que jo els hi dedico un capítol, Que després en parlarem. quan precisament el país s'ha dedicat és qui més ha fet per perpetuar aquest discurs cofoista. Estic d'acord amb el que diu, però potser que miri a casa i doni-li bé el salari, perquè realment ells són molt culpables de la situació. Hi ha una qüestió de progrés i d'expectatives, és a dir, la gent jove d'ara es pot pagar un pis, o sigui, és una parella, es pot pagar un pis amb 10 anys d'hipoteca i un sol sou? Sí o no? No. No, impossible, no? Pot trobar una plaça fixa a l'administració o una plaça fixa en una ràdio o TV3 en 22 anys? No. Val. És evident que la situació ha anat a pitjor. I la situació ha anat a pitjor per les polítiques que han fet i que han votat els de la generació TAP. Quan arribi la crisi del 2008 i Zapatero anuncia les famoses mesures, què toca? Doncs toca tot allò que afecta el jovent, no? Ajudes al lloguer, a la natalitat, les taxes universitàries es disparen. Què no toca? Les pensions. Que és evident que les pensions són necessàries i una qüestió de justícia, però arribem a un model que jo no dic les pensions dels nostres avis, perquè els nostres avis, la generació silenciosa, els hi van quedar unes pensions molt baixes, però en canvi la generació TAP, que s'ha anat jubilant i alguns cops prejubilant, amb pensions molt més altes a les que pot aspirar, el sou que pot aspirar qualsevol jove actual, no? Hi ha hagut un afavoriment constant les polítiques cap a la generació TAP, que són els únics que Catalunya, Espanya i tot Occident podran gaudir plenament o hauran gaudit plenament d'aquesta promesa socialdemòcrata que es fa a Occident després de la Segona Guerra Mundial, doncs, per evitar que entri el comunisme. Ells l'hauran viscut plenament i quan ja no hi siguin no només hauran impedit que els següents la gaudeixin, sinó que encara pitjor hauran deixat el deute públic per pagar-se les seves pensions. Per tant, quan d'aquí 20 o 30 anys els que hi hagi necessitin fer inversions i tot plegat, no ho podran fer perquè hauran de pagar el deute públic de les pensions que s'estan pagant ara. Perquè recordem que les pagues dobles s'estan pagant amb deute públic. Llavors, segons tu, que fan una part del teu llibre que parla d'un nou contracte generacional de la Resolution Foundation, em sembla que és. Sí. I som a temps de... perquè diuen que s'ha trencat un pacte, el pacte intergeneracional. Som a temps de... perquè ells parlen d'habitatge, feina i pensions. Som a temps de fer-hi alguna cosa per redreçar-ho, això? O creus, o ets pessimista davant d'aquesta situació? Jo soc pessimista. Ara mateix, a les generacions més joves, el que marcarà el futur econòmic d'una persona no és el que hagi estudiat. És a casa teva et poden donar un pis, el de l'àvia, o perquè a casa teva tenien un parell o tres, etc. Tens l'habitatge pagat? Si tens l'habitatge pagat, viuràs relativament bé. Podràs fer servir el sou que tinguis, precari, doncs, per les teves despeses. Si no, si has de pagar habitatge, doncs viuràs molt malament.
Però clar, aquí no hi ha cap qüestió de mèrit, ni d'ascensor social, ni de res de res. Aquí hi ha només una qüestió pràcticament feudal. Si a casa teva et poden deixar mitjanament arreglat. Mm. Llavors, el que em ve al cap ara, igual potser una mica fora de guió, però m'has fet pensar amb el que parlen del Big Reset, que no sé si va relacionat amb allò de no tindràs res, però ho disfrutaràs tot perquè serà tot, diguéssim, com de lloguer, entre cometes, no sé com... O sigui, pagaràs per ús, no tindràs res, però podràs utilitzar-ho. També ho lligo una mica amb una possible... com es diu? Ja t'ho diré jo. Diguéssim, una paga de l'Estat, que ara no em surt el concepte. La renda bàsica. La renda bàsica. La renda bàsica. Tu creus que això, Sí. d'alguna manera, ens porta al final a que l'Estat proveeixi una renda bàsica, però a canvi ens quedem sense la llibertat de fer gran cosa, perquè al final dius, mira, tens aquesta renda bàsica, pagues lo bàsic i l'altre pago por uso i aquí no passa res. Home, el que tu dius a veure, de la propietat, que no, però això els desgraciats, els de dalt sí que tindran propietats. Sí, jo el dic, Home, el només que es diu, faltaria. evidentment, no, faig d'advocat del diable en aquest sentit, no m'hi... La renda bàsica s'ha d'anar molt de compte. Perquè la renda bàsica és... tots hem vist les pel·lícules angleses, no? Ara no em surt aquell director, D'en Ken Loach? no? Sí. I tots aquells blocs de pisos, no? I tots tenen una paga, no? Però hem de procurar que si llavors hi ha una renda bàsica, això no impliqui que deixem aquella gent aparcada amb la renda bàsica. I sobretot que les següents generacions, no?, siguin capaços d'escapar, o sigui, que s'anirà un percentatge de la població a cobrar una renda bàsica i no treballarà, a mi em sembla força evident, fins que no hi hagi al final aquesta davallada demogràfica i un decreixement demogràfic al cap de 2 o 3 generacions, no? Però hem de procurar doncs, que els fills d'aquests que cobrin la renda bàsica puguin escapar d'això i puguin aspirar doncs, a pujar, o sigui, que no es trenqui aquest ascensor social. Tot i això, aquí hi ha dues coses. Aquí ja parlem de previsions a futur i si ens diuen fa un any i mig que hi hauria una pandèmia que ho aturaria tot, no ens ho hauríem cregut. I segon, que clar, jo visc a Noruega i això és una illa socialdemòcrata. Sí, precisament. I per tant... Precisament, sí, digues. Parlant d'això, ho lligo una mica amb que hi ha un passatge al llibre que parles en el capítol que diu els que venen, que entenc que és la generació Z, parles de la generació prestació aquí a Noruega. També hi ha problemes aquí? Realment nosaltres veiem un paradís en els països escandinaus, que realment no deu ser tal, però suposo que es viu molt millor que en els països del sud d'Europa. Sí, però això no té res a veure amb les perspectives econòmiques mundials. Això té a veure més aviat amb la influència que han tingut les xarxes socials en aquesta nova generació. És a dir, és una generació que... Estem parlant dels més joves ara, o sigui, no dels millennials, sinó dels meus alumnes, els que ara en tenen 15, 16, 18, 20 a molt estirar. I aquesta gent... Bé, s'han trobat les xarxes i llavors resulta que es troben que des de petits els seus pares els han posat fotos a Facebook. Tu ara imagina nosaltres això, no? Que quan nosaltres teníem 15 anys, situa't 15 anys, sí, a l'institut, que tothom tingués accés a fotos de quan en tenia 6. Que això no ens hauria agradat gaire? Doncs ells ho viuen contínuament, no? Això, és veritat. I han de ser... Bé, sí, però no s'hi pot fer res, No, a part de que no s'hi pot fer res, és evident, sí. És que jo a vegades em trobo una generació de pares que em diuen no, és que jo no vull que els meus fills tinguin mòbil. No, el que has de fer és ensenyar-los als teus fills a fer servir el mòbil, perquè el mòbil el tindran i el faran servir i s'enviaran fotos despullats i totes aquestes coses les faran. Que es tracta d'ensenyar-los a gestionar-ho. Doncs el que deia, per qüestió de les xarxes i també perquè saben que hi ha crisis al món a llarg abast, que
crisi una milla d'abast, canvi climàtic, tots els discursos que venen ara, Black Lives Matter, etc., feminisme. Doncs això, aquests canvis que venen, doncs els hi provoca una gran pressió. I hi ha hagut, però això és de tot Occident, no només aquí dalt, tot Occident, bueno, Espanya no es pot saber perquè Espanya si no es registra molt malament, però hi ha hagut un augment de casos de malalties mentals, suïcidis, etc., molt clara. I jo, que soc professor d'institut, ho he vist en directe, amb el canvi de generació, el nombre d'alumnes amb situacions especials ens ha explotat. O sigui, ha augmentat moltíssim. Però no té res a veure amb Noruega. Especials, què et refereixes? Doncs això, trastorns psicològics, depressions... Sí, tota la vida real s'ha fet més fàcil, però llavors hi ha aquesta vida a les xarxes, no? És a dir, ara mobbing, bullying, no? En dieu vosaltres? Bullying Sí. en directe a l'escola aquí és raríssim. Ara, el que passa per darrere... I a més, tu pensa que nosaltres, clar, els que vam créixer als anys 80, el bullying era rampant. A cada grup, a cada escola, a cada classe, hi havia les 2 o 3 víctimes, no? Sí, no hi havia la I paraula, tot i però que hi s'ho era. van passar molt... Exacte, i tot i que s'ho van passar molt malament, i en molts casos les conseqüències les porten tota la vida, també és cert que hi ha un moment que tanques la porta de casa, si el bullying et ve de l'escola, evidentment, i allà ja no passa, però ara no. O sigui, tu pots tancar la porta de casa, però t'entra pel mòbil les 24 hores. I més coses que cada cop veiem més, i això ja va amb la nova esquerra, no? De que veiem, passa sobretot als Estats Units, no? Tal persona ha perdut la feina perquè quan tenia 17 anys va fer uns tuits, va penjar unes coses al Facebook, no? I aquesta cosa també ha de ser perfecta, perquè qualsevol error el pots pagar al cap de 5, 10, 15 anys, doncs també... És molt... és molt fotut ser jove ara. Jo a vegades ho penso, no sé com ho hauria sabut gestionar tot això. O sigui, era complicat o sigui, era complicat a la nostra època. Ser jove sempre ho és, no? Ara parlo d'adolescent, sobretot, no? Però ara ho és molt i molt més. Sí, precisament el que comentes d'aquesta nova esquerra o un concepte més sociocultural de la diferència és la ideologia, d'alguna manera, no? Tenim molts grups diferents, molt de el moviment Black Lives Matter, el moviment gay, lesbià, transsexual, hi ha molta... Es basa molt en la identitat, no? Que és una crítica que se li està fent també a l'esquerra, de deixar de banda, diguéssim, la part més socioeconòmica i passar més a la identitat. No sé si això és realment una cosa inevitable i forma part de el que és la nova generació, la nova manera de reivindicació, però també em fa pensar que en una sèrie que tu parles també en el capítol Xocs, els marxistes francesos, no sé si són ells els que es van inventar, entre cometes, el que és el marxisme cultural, que parlen d'alguna manera... Em fas pensar en això, jo vaig fer uns tuits fa 10 anys i ara surten, i vaig tenir aquesta opinió i, ostres, bueno, fa 10 anys això, però clar, com dius tu, ara sembla que s'ha de ser perfecte i tots formem part de... La nostra vida forma part d'un una progressiva educació i creixement personal que al final ens fa ser diferents persones en diferents èpoques de la nostra vida. Llavors això a mi m'inquieta una mica, tota aquesta nova onada, diguéssim, ideològica per part de l'esquerra, perquè, no sé, és una opinió. Sí, final, però no hi podem fer... Tornem al mateix tema, no s'hi pot fer massa res. No, perquè com que més les crítiques d'aquesta esquerra llavors la fan uns senyors amb pudor de naftalina, a veure, jo m'ho miro, és evident que hi ha coses que són de progrés social que fa molts anys que estan pendents i que ja era hora que se'n parlés, però és que
a mi el que em costa és que tu per defensar una sèrie de coses, però això és de l'esquerra de tota la vida, és a dir, que per tu defensar una sèrie de coses t'hagis d'aprendre i recitar una sèrie de teories que potser no hi estàs d'acord, no? O sigui, endavant amb la igualtat i fem tot el possible en tots els aspectes. Ara, hi ha coses que veig que dius, home, això em sembla que... Ara, repeteixo, des de la generació X, tampoc nosaltres tenim res a apel·lar-hi aquí. Deixem que els joves s'espavilin, ells faran les seves batalles culturals. Per mi és evident que vindrà d'aquí poc una onada conservadora o neoconservadora en contra de tot això, estil època Reagan, i al final és un pèndol que va d'una banda a l'altra. El que passa que es tracta que quan va a la banda dels drets socials intentar assegurar el màxim de coses possibles. I això també ho dic des de la tranquil·litat de viure aquí a Escandinàvia, que en molts d'aquests aspectes anem una generació per endavant, no? Sí, i Hi precisament ha, el que hi ha deies... debats que passen a Catalunya que dius, mare de Déu, però això no ho teniu resolt de fa... Ara que, clar, jo m'he fet adult, sí, m'he fet adult aquí dalt, no? Ja dius, però aquest debat no el teniu resolt, no? Però bé, deixem-ho estar. És molt cansat ser català, ja t'ho dic, Josep. Això en No, parlem però tenim. és tota l'Europa del Sud, Vull dir... Bueno, i a part de catalans... Els meus amics italians... Sí, però vull dir, els italians que són homosexuals encara no es poden casar, vull dir-te. Sí, amb També. això, mira, vam ser bastant pioners, entenc jo, aquí, en aquest sentit, com a drets Sí. Ara, de tu em dius... homosexuals. Sí, ara, tu em dius, això ha servit... O sigui, aquestes mesures imprescindibles de progrés social han servit també per tapar les mancances en progrés econòmic, sobretot en les polítiques del PSOE? Doncs, evidentment, perquè el que ha fet el PSOE tradicionalment, quan ha tingut el poder, és dir, avancem socialment, imprescindible, indiscutible, tant a l'època González, el divorci, la seguretat Sí, social, tot això, Zapatero a igual. l'època Zapatero, etc. Ara, escolti'm, per això hi ha ministres i per això hi ha molta gent a l'administració. A la vegada que fem això, podem, sisplau, no afavorir la temporalitat i regalar diners a les grans empreses i als bancs i tot això. Això ja costa més. I una cosa, L'altre és repeteixo, gratuït. imprescindible, clar, sí, Perdó, i gratuït i necessari, molt necessari, imprescindible i positiu. És molt Evidentment, necessari i només està faltaria. molt bé. Però, clar, és Ara, una cosa es que... poden fer dues coses alhora. Això mateix. Si ets home ja costa més, però bueno. Escolta una cosa, ara estava parlant, com has parlat això, la generació X, que sembla com que veiem passar aquí com una pilota de tennis, aquí amb un àrbitre d'un partit de tennis, que mira, la veig passar però no la toco. Tu creus que som una generació perduda, entre cometes, en el sentit de que no hem influït en gairebé res, no hem guanyat cap batalla, cosa que jo no acabo d'estar d'acord, perquè recordo d'estar a les manifestacions contra la guerra, que al final, vulguis o no, també van perdre, perquè no van servir de res, però no sé si ho veus així. O sigui, generació X és, bueno, ens assalten i ara els millennials o els Z doncs, tindran ja unes responsabilitats de cares al futur. Sí, però no passa res. Això és veure, l'altre. generalitat, Ens hem no? de preocupar per això? Pregunto, No. Vale. No, home, no, què és això? Ara, clar, quan Aragonès és president de la Generalitat i de sobte la presidència de la Generalitat salta 20 anys, no? Torra del 62, Aragonès del 82, i la gent de la generació X, que és just al mig, Sí. diu, un moment, i nosaltres, i he vist per Twitter i coneguts així algunes crisis importants, no? I sobretot quan resulta que aquest aragonès millennial es dedica a fitxar pels departaments i assessoria d'això, gent que en té menys de 30 per portar les qüestions de comunicació, doncs llavors es crea un terrabastall enorme perquè diuen, escolta, i no ens tocava a nosaltres? Ho veiem a les primàries dels Estats Units, no?
qui queda al final? Doncs queden 3 persones de més de 70 anys, no? Les primàries demòcrates, Biden, que al final s'enfronta a Trump, un altre boomer, no? Gent nascuda als anys 40, disputant-se la presidència dels Estats Units l'any 2020. Bernie Sanders, que encara és més gran que Biden, Elizabeth Warren, i llavors, completant els 3, hi ha un quart, que és el que guanya les primeres primàries, que és un millennial, no? L'alcalde Pete Buttigieg. I dius, i els dels 70, aquí on són? Doncs no hi són. I l'alcalde Pete li surt bé, perquè és el secretari de Transports, i com que s'aprovarà un pla d'infraestructura, està tot el dia al telèfon, que la gent el truca dient-li munta'm un aeroport al meu districte, i per tant és molt popular, i en canvi la generació X, mires allà la foto i on són? Bueno, deuen ser casa seva. Passarà el mateix a Catalunya. A Espanya, doncs, n'hi ha un que queda, que és el Pedro Sánchez, però veurem què dura. I els dos primers superlíders que venen a renovar la política espanyola des de la generació X, Albert Rivera, no? Ciutadans, i sobretot Pablo Iglesias, líder del 15M, doncs també ja són a casa seva. O sigui, una carrera política. Si tu agafes les carreres polítiques dels TAPs, no? 35, 40 anys entre el Congrés, càrrec aquí, ministre, alcalde, conseller, etc. I aquests dos senyors, amb 7 o 8 anys, han sortit, han florit i ja són a casa seva. Bueno, i estan en una altra vida laboral, podríem dir. Però bueno, sí que és veritat que tota aquesta fanfàrria que hi havia al voltant de, ostres, aquests primers Ciutadans i després Podemos s'ha quedat amb les expectatives que hi havia, doncs, en res. Per ara, almenys. I els lluites de la generació X, doncs, és que el llibre en situ dues, no? O sigui, hi ha alguna victòria ecologista i una lluita que no se'n recorda ningú. De fet, un amic parlant em va recordar que allò havia sigut que és la lluita contra el servei militar obligatori, els insumisos. Sí. Lluita que sí que es va guanyar, que va costar, molta gent li va costar la presó, inhabilitacions, etc, però que es va guanyar. I lluita que no se'n recorda ningú. No, perquè jo el que dic és que sí. No, però vull dir-te que la lluita de la insubmissió, que és una lluita de finals dels 80, primers 90, que es guanya, perquè el servei militar obligatori desapareix, aquesta lluita no se'n recorda la gent. O sigui, si aquesta lluita l'haguessin fet els boomers, la generació TAP, n'hauríem vist 50-30 minuts, i els líders els tindríem a les tertúlies, i n'hauríem vist pel·lícules, i n'hauríem vist la ràdio, els tindríem el segon aniversari, el 5è aniversari, el 10è aniversari. Però com que ho va fer la generació X, doncs va quedar allà tapat, no? A la història, i ara hem d'anar a recuperar això. Potser sí, el que dius que és cultural, potser, i com comentes en el llibre, em sembla, la nostra generació potser és una mica, en aquest sentit, passiva, i irònica, evidentment, però d'alguna manera el ser passiva també es trasllada amb el que dius tu, que no ens fem publicitat de les poques victòries que hem tingut, ni tenim, no sé si ganes o ens fa una mica mandra al final doncs, de posar-nos en sèrio i canviar coses o portar noves idees, perquè, com dius tu, doncs, mira, els dos les dues promeses de la política espanyola ja no hi són. Sí, també es veu, per exemple, a la literatura. Ara tenim una sèrie d'autors catalans dels anys 70, no tots, però hi ha com una moda d'aquests llibres de que ja l'escriptor arriba a la paternitat i ho agafa i aquest ha fracassat a la vida, però ho fem amb humor perquè també se'n fotin de mi una mica, però no gaire. I aquesta cosa de l'èpica del fracàs quotidià, que jo crec que, sincerament, no serveix per res. Però... I aquest perill que per molta gent la ironia es transformi en cinisme. I en ressentiment, que al final són dos sentiments que no serveixen absolutament per res, tampoc. Sí, doncs canviant a un altre punt del teu llibre per intentar no ser tan pessimista. Perdó, només per dir això. Només per dir això de la generació X. Crida la generació X. Si ens hem de transformar
amb uns amargats, esperem-ne tenir-ne més de 60. No ho fem ja amb 40 llargs, Encara amb tenim la vida per quarantena. fer alguna Perquè cosa. és molt patètic, Fent servir una paraula que es feia servir molt a la nostra època, és molt patètic. Sí, i tant, sí, ho recordo. Sí, podríem ser acabar sent uns nihilistes generacionals. No sé, també, a veure, no deixa de ser Sí, una corrent filosòfica, al final, que té la seva, no sé si dir la seva gràcia, però la seva influència també, no? I passant a un altre tema, perquè si no se'ns allargarà molt, que estic disfrutant molt de l'entrevista i tinc moltes coses per parlar amb tu, perquè bàsicament endavant. voldria parlar de cites o temes que, a partir de les teves cites que fas del llibre, temes més globals, no? Per exemple, el que has comentat abans, intel·lectuals barcelonins. Què passa amb els intel·lectuals barcelonins? A veure, aquí, si vols, mira, llegeixo un fragment per situar-te. La modernitat intel·lectual barcelonina a finals dels 90 i començament dels 2000 la formaven el Centre de Cultura Contemporània, dirigit durant 22 anys per Josep Ramoneda, columnista al diari, el catàleg d'Anagrama i els suplements del País. Serrat i Sabina, els germans Cerdà, les Manis contra la guerra, la Filmoteca i Woody Allen. Un cosmopolitisme de pa sucat amb oli que només mirava Madrid. Vist en perspectiva, i malgrat que no ens n'adonàvem, que petit era tot plegat. Però tot i això compràvem el diari i el portàvem orgullosos sota el braç. Haig de dir que jo feia el mateix en aquella època. Però, Home, bueno, i anem la als decadència intel·lectuals del barcelonins. pujolisme, Perdó, sí, no? digues. I la decadència, clar, però la decadència del pujolisme, perquè és que el pujolisme, a veure, petit parèntesi, el millor llibre que hi ha actualment que es pot trobar encara sobre Jordi Pujol és El virrei de José Antic, escrit l'any 94. Ja, o sigui, gent dels anys 70, hem d'explicar el pujolisme i que no l'expliqui en Jordi Amat, no. O sigui, hem d'explicar el pujolisme i el pujolisme ha viscut sociològic. És a dir, allò posem TV3 cada dia, en surt la Ferrusola, Port Aventura, i en surt Pujol inaugurant coses, etc. Però bé, el pujolisme no té discurs intel·lectual. No el té. Hi ha un moment que ha de treure la cartera i fitxar Culla, Villatoro, Rahola, Cardús, Montalla de la Fundació Acta, perquè no hi ha discurs, perquè no té discurs. Perquè tampoc va recuperar el discurs bo, que és el dels anys 20 i 30, no? Xammare, Josep Pla i tota aquella gent que té una idea de Catalunya al cap, no ho pot recuperar, perquè allò és massa fort per ells, no? Ara t'anava a I dir per clar, què no pot llavors, enmig recuperar. ens trobem... Home, perquè és massa fort, perquè implica un conflicte amb Espanya que el pujolisme vol evitar, perquè el pujolisme és servil amb Espanya, clar. Llavors, a més, et trobes una decadència, perquè ja portem 20 escaig anys de pujolisme, i hi ha jo sempre dic que hi ha un any que ens mata els catalans, que és les eleccions del 99, que és quan per un diputat pel sistema electoral Maragall treu més vots, però Pujol governa. I mentre Aznar és a Madrid i monta el Gran Madrid i monta el Madrid Radial i Maragall avisa, no? Madrid se va, article totalment profètic, que llavors el van criticar tots i ha sigut fil per randa, com descriu Maragall, doncs aquí ens quedem encallats en que si el successor serà Duran i Lleida o serà Artur Mas o què passa, no? Llavors, enmig d'aquesta decadència cultural i política de Catalunya, doncs sí, es crea una cosa més brillant dels referents que he dit, i a més és important anar contra el PP, perquè el PP és el mal, que és el mal, però els altres també. L'excusa, també, sí. I llavors es crea aquesta cosa, i vulguis o no, també Maragall, clar, és els Jocs Olímpics, no? És el que ho deixa tot i se'n va a Itàlia, a Roma a fer de professor, llavors allà a molts ens dona un projecte alternatiu. Sense adonar-nos que llavors aquest projecte alternatiu, Maragall és prou intel·ligent que quan arriba el poder els envia tots a la borda també, no? O sigui, i d'aquí surt Ciutadans, que són els ressentits de que Maragall no els hi va donar un càrrec Sí, estaven quan els esperant. socialistes van arribar al poder el 2003, no? Sí, ens ho creiem aquell discurs i tant. No, home, clar, i la guerra d'Afganistan, Iraq i tot això. Sí, i anàvem amb el país sota el braç. Però bueno, ja ho hem superat. Ja està, això ja no tornarà, per sort. El que és, i la gent no n'és conscient, o almenys és la meva sensació,
quan parlem de nacionalisme, parlant ja de Pujol i de el que és Catalunya i Espanya, nacionalisme banal, que no sé si tu, o si parles concretament aquesta paraula, però sí que em fa referència com a tota Sí, la colla intel·lectuals de Prisa, o bueno, tota una sèrie de gent intel·lectuals que és d'una manera com que maca és Espanya, que diversa que és, el patriotisme constitucional, tot aquest tema, no? I llavors no se n'adonen, almenys al meu parer, que realment també estan fent nacionalisme. I és un nacionalisme banal no, perquè i tant que se no el n'adonen. veus. Bé, no se No, n'adonen, no, i tant que se disculpa. n'adonen. La gent que llegeix o escolta aquests intel·lectuals, perdona, sí, evidentment ells està fet expressament, això clar. Però ho dic perquè jo parlava fa poc amb un amic meu, li comentava, dic, mira la selecció, estàvem a Portugal l'altre dia i hi havia un partit de seleccions. I deia, mira, això és nacionalisme. Nacionalisme estatal, però nacionalisme. Aquí tots amb la selecció, pintats, és com si fos una guerra simbòlica, però i se'n reia, sí, li dic, això és nacionalisme banal. Diu, Espanya, la selecció, tothom, o Holanda, o qui sigui, a veure, no, el nacionalisme no és a Catalunya, és a tot arreu. El que passa és que està molt ben vestit com perquè tenen un estat, no? Llavors, tu parles una mica d'això en el teu llibre també i em va semblar molt interessant. No sé si pots desenvolupar una mica més també. Jo parlo sobretot en relació a aquests nous intel·lectuals que surten de 10 anys cap aquí, que són de la generació millennial, que tots es declaren tecnòcrates perquè després de la crisi la gent vol solucions i hi ha una sèrie d'organismes que es coneixen molt poc, com la Fundació Juan Marc, no? L'últim pirata del Mediterrani, es dediquen a cultivar una sèrie de noms que comencen a omplir les tertúlies i els mitjans, i són els politicons, i són els Pablo Simón, i els Quico Llaneres, i els sense rics, i molta d'aquesta gent que doncs, ells són objectius, ells no són nacionalistes, ells no tenen ideologia, no són ni de dretes ni d'esquerres, perquè ells només creuen en la tecnocràcia i en les dades. I, evidentment, són molt de dretes i són molt espanyols. I llavors tota aquesta colla publiquen un llibre que el cito abastament, que es diu L'Espanya de Abel, que el publiquen el 2008 per celebrar els 40 anys de la Constitució espanyola, que és això, no? Doncs ells diuen, no, jo era fent un Erasmus a Brussel·les i de sobte allà em vaig tornar a enamorar de la bandera i tot plegat. Bueno, és el que té Espanya, que això sempre ha existit. De nacionalisme banal se'n podria parlar moltes coses, perquè són moltes més coses, no ho sé. Espanya, una de les més clares, és ser funcionari, no? O sigui, aquesta idea que tothom té el dret de ser funcionari, que l'espanyolitat al final és el funcionariat, és l'alta administració de l'Estat, i ells es van reproduint amb els seus cognoms I el poder al llarg de les real, diuen, generacions. no? I el poder real, sí, sí, evidentment, que és una de les grans diferències amb Catalunya. Una cosa que m'ha ajudat molt el fet de viure a Noruega és que Noruega és un país jove, és un país petit, té menys habitants que Catalunya, som 5 milions i mig ara. I també veus que moltes coses que ens passem excepcionals a Catalunya, aquí també passen, que és la síndrome del país petit, no? A vegades diem, oh, és que els catalans, és que ja ens parlen en algun lloc del món i ja estem aquí emocionats perquè algú als Estats Units ens ha parlat de nosaltres. Passa el mateix amb Noruega, passa exactament el mateix. Quan ets un país petit que facin cas. Passa que, clar, Noruega es va poder constituir en un estat i a Catalunya encara no ho hem fet. Veurem el futur, què ens depara. Mira, ja per anar acabant, Josep, ens podries recomanar alguns llibres entorn a estem parlant o que tu creguis que podrien ser interessants per seguir una mica l'estela? Has parlat del virrei, no sé si seria un exemple molt, molt il·lustratiu, però bueno, llibres que ens puguin ajudar doncs, a conèixer més sobre aquest aspecte, aquest debat que hi està havent de generacions. Doncs, quan jo vaig treure la Generació TAP, va passar una cosa estranyíssima, i és que van sortir articles en castellà sobre el meu llibre, cosa que no passa mai. Llibres que surten en català només i que des d'Espanya se'n facin articles, no passa mai. Doncs aquest cop va passar i el professor Sánchez Cuenca, que és professor de Madrid, també una mica
padrí d'aquells intel·lectuals que he parlat, però que també ha sigut molt crític amb els intel·lectuals del país. El seu llibre més conegut és aquest La desfachatez intel·lectual, que fa una càrrega contra els Cercas i Muñoz Molina i companyia, molt divertida. Doncs ell va dir, és el primer llibre que surt d'aquest tema a Espanya. I jo no vaig estar buscant, o sigui, de generacions, conflicte generacional, estrictament des d'aquest punt de vista divulgatiu, em sembla que només hi ha el meu. I si no, doncs ens ho poden dir a mi, el professor Sánchez Cuenca. Llibres en aspectes. A veure, el gran retrat de la generació X a Catalunya literari l'està fent la Marta Rojals, indiscutiblement. I tant la seva novel·la L'altre, que parla d'aquesta gent de la nostra edat just després de la crisi, no? Que són arquitectes, són periodistes, perden la feina, han de tornar a fer els sopars a casa perquè ja no es poden permetre anar al restaurant, etc. És un retrat molt bo. I llavors té aquell recull d'articles, no ens calia estudiar tant, que està molt centrat en la nostra generació i en aquests anys, no? 2010, 2011, 2012, quan s'enfonsa tot. Però és extraordinari. Un altre llibre sobre com s'han fet les coses, El director, que ara no me'n recordo com es diu, David Jiménez, que va ser director del Mundo durant un any i posa d'una manera absolutament crua, i mira que ell és anticatalà i tot, però és igual, retrata també les relacions entre la premsa de paper i com s'ha fet, com l'ha creat la generació T, no? La generació TAP. Llibre extraordinari. I no sé què més dir-te, estic ara repassant mentalment. I llavors, per exemple, buscar gent a Twitter com l'historiador Sidera, Carles Sidera, valencià, Sí. que va intentar fer carrera acadèmica i ara viu fora també, i té una gran capacitat d'explicar, per exemple, t'explica aquests que viu a les escoles elit de funcionariat europeu, t'explica els cognoms que hi ha allà, etc. Bé, sí que hi ha un altre, perdó. El que passa que s'ho va autopublicar un gallec que es diu Òscar Pazos. Té un llibre que només es troba autopublicat a Amazon, que es diu Crisis y Generaciones, que és un llibre més dades que el meu, no tan divulgatiu, sinó un punt més acadèmic i tira més enrere, no? Se'n va, per exemple, jo parlo de l'edat dels ministres des del franquisme, ell se'n va a la primera restauració borbònica, llibre farcit de dades i el cito i l'agraeixo molt el llibre i amb coses molt interessants. Apuntat queda, doncs, molt interessant. Ja els posaré també a les notes del podcast i en el post que posi relacionat també tots aquests llibres. I llavors ja, per fer publicitat teva ja també, el teu llibre el podem trobar a Amazon, entenc jo, i també en format paper, a qualsevol llibreria. Sí. Hi ha audiobook? N'hi ha? Sí. O n'hi haurà? No. Perquè això també és una cosa que va a l'alça. Sí, però això ja són qüestions a l'editorial. Però en principi ho podeu trobar a totes les llibreries, és d'Ara Llibres i també és en format digital a les plataformes digitals corresponents. Doncs bueno, jo des d'aquí faig una crida a recomanació del llibre que m'ha semblat molt interessant, sobretot fa reflexionar. Després s'hi pot estar més d'acord o no, depèn de cadascú, però i a més a sobre que ets un pioner en aquest sentit, doncs val la pena. I contrastar-ho amb aquests llibres que ens has dit. Doncs res, moltes gràcies, Josep. Gràcies i perdó. Sí, digues. Sí, i t'agraeixo que ho diguis tu de la nostra edat, perquè realment la reacció més en contra del llibre ha vingut de la gent de la nostra edat, que s'ha vist reflectida en els aspectes negatius i no li ha agradat. Home, ens fotem canya, bàsicament, en el tema de... No, sí, són passius i bueno, ho penses i dius, clar, contrastant, bueno, és per pensar-hi, Jo de generació X penso en Nirvana i Reality Bites, bàsicament. Són els meus records. És que és això. No? És una mica això. Però quan va durar el de Nirvana? Ja va ser premonitori. Sí, quan va durar el de Nirvana. Després es van passar Pearl Jam, però bueno, això ja és una altra història. Sí. Doncs res, el que comentava, Josep, moltes gràcies pel teu temps i parlant de boomers, generació X, millennials, centennials,
em quedo en que som una generació passiva, però tampoc ens hem de tallar les venes ara als 40, sinó fem els 60 o més endavant, perquè encara tenim temps per fer coses. Moltes gràcies, Josep, i bueno, fins la propera, espero. Jo, per la meva part, faig una mica de publicitat del podcast, que és El racó de pensar. Jo soc Jordi Fàbregas, autor i conductor del podcast, i bé, faig entrevistes que trobo que poden ser interessants, ens poden donar un altre punt de vista i ser crítics, i espero que hagi agradat als oients i dir-vos que entre programa em podeu contactar via mail a info@elracodepensar.cat i a Twitter a rdpensar. Doncs ja l'ho dit, Josep, doncs bona tornada a Catalunya, si ja tornes d'aquí poc de Trondheim, Sí, gràcies. i ens escoltem. Vinga, igualment.